esquirols, mussols, granotes, cargols i cuques de llum que jugaven pel bosc. I van començar a jugar les granotes, a jugar granotes, granotes, a jugar granotes. A veure com juguen les granotes. Com juguen les granotes? Molt bé! Juguen les granotes, van jugant juntes amb l'aigua. Molt bé. I van acudir allà els cargols. Els cargols que també volien jugar. I van preguntar. Sí, i van jugar tots junts. Les granotes amb els cargols jugaven junts i s'ho passaven superbé. Però els mussols que estaven a l'arbre també volien jugar. A veure els mussols, a veure com ballen els mussols. A veure, molt bé. I els mussols van preguntar. Els vam jugar. Molt bé, i van jugar tots junts. Dóna volta. Vale. Van jugar tots junts, però els esquirols que estaven allà a l'arbre, així, que estaven allà a l'arbre, així, també volien jugar els esquirols i li van preguntar. Podem jugar? I els van deixar jugar i tots jugaven junts. A veure com jugaven junts? Tots contents, es diuen. Com riuen, Lucas. Com riuen. I van arribar les marietes volant. A veure com volen. A veure com volen. Van arribar volant i van preguntar. Que podem jugar com vosaltres? I van jugar tots junts. A veure com jugueu. Però amb vosaltres.